portes dos de llibres, però no són d'història? Porto... Bé, també és aquesta cosa que repeteixo, que cal recuperar la història de les dones, i per sort, tant com a Negra com Saldonà, estan recuperant el paper. Anna Murià, primera directora d'un diari català, grandíssima escriptora, periodista. De fet, en Quirze Grifell va fer aquestes converses fa 30 anys. Uh-huh. En aquell moment, no, diguéssim que no van arribar al públic, i ara, per sort, en aquesta voluntat que deia de reivindicar la història de les dones, ja estan arribant. I després, a La recerca de la dona moderna, que fa com a Negra, amb aquesta edició de l'Àngels Cabré i també l'epíleg de l'Eli Bartra, val moltíssim la pena. I parlant d'història, aquesta és una dona que va viure del 1904 al 2002. Uh-huh. Per tant, com deia Bartomeu Fiol, el segle de la mega mort, no? Que deia Bartomeu Fiol. Per tant, més història d'aquesta donassa, Anna Murià. Josep Burgueia anava dient...